El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. El Consell Nacional de la Cultura i de les Arts de la Generalitat entregarà demà a l'Auditori de Lleida els Premis Nacionals de Cinema i Periodisme a dues personalitats de la societat catalana. Pere Portabella rebrà el Premi Nacional de Cinema i Rosa Maria Calaf el de Periodisme. Avui els tenim tots dos a l'estudi de Catalunya Ràdio amb ganes de xerrar. Molt bon dia i benvinguts bon dia. I moltes felicitats. Moltes gràcies. Què suposa per vostès rebre aquest Premi Nacional? És com un regal de benvinguda després de tornar a casa després de tants anys i em sento increïblement emocionada d'estar en aquesta llista, no? A televisió, normalment un periodista de televisió doncs no és tan freqüent, no? I aleshores em sento molt, molt, molt contenta. Ha estat premiada per la qualitat, continuïtat i transcendència de la seva feina, així com la rellevància de les responsabilitats que ha ocupat Nova York, Moscou, Buenos Aires, Roma, Viena, Hong Kong i Pequín, i també se li reconeix el compromís al capdavant del Centre Internacional de Premsa de Barcelona. I, segons el jurat, el senyor Portabella està premiat per aconseguir unir circuits com els de l'art i el cine. També ha estat premiat per la realització experimental del documental Mudança, que relata en un únic pla, seqüència, el procés de desmantellament i embalatge dels mobles de la casa on va estiuejar la família García Lorca a la huerta de San Vicente de Granada entre 1926 i la Guerra Civil. Senyor Portabella, què sent a hores de rebre aquest Premi Nacional? No, el que vaig sentir. Sí. Primer que era imprevist. Jo li deia a Rosa Maria, li deia abans, que en la vida les coses que més gratifiquen són les no esperades, l'imprevist, no? I això tant en la política com en la teva pràctica, inclús les relacions personals, l'imprevist sempre s'ha de... La gent ho afronta com un... Tanto, això no estava previst i la por. No, al contrari. S'han de rebre per bé o per mal sempre d'una manera frontal i més enriqueixen enormement perquè són impactes de col·lisió en la teva rutina que et modifiquen una mica els esquemes i això, com imprevist, a mi em va agradar molt, em va gratificar moltíssim. I per d'una altra raó m'ha agradat moltíssim. M'han donat amb un curtmetratge, que jo reivindico moltíssim que aquesta, la mida de les pel·lícules ve donada per les estructures de producció tradicionals de distribució i dels cines, que el llargmetratge és una exigència de consum de cinema i els curtmetratges els han, ja fa anys que els han tret fora. M'agradaria que abans d'això fessin un exercici de striptease, si m'ho permeten, i que anéssim a les qualitats bàsiques. Allò que creuen que finalment han anat aplicant a l'experiència de la vida i que els ha fet ser membres destacats d'aquesta societat. Sempre m'ha agradat doncs, anar més enllà, no? Mirar, conèixer, apropar-me a les coses que no sé, amb molta humilitat, no? I pensar que sempre estàs aprenent, i aleshores doncs, per això és important sempre tirar endavant i anar mirant per aquí i per allà. O sigui, que si haig de buscar, o sigui, probablement una qualitat, és entre cometes, eh? La curiositat. I el senyor Portabella? No, jo coincideixo. El que fa funcionar i fa caminar a tot arreu és ser incorrecte. La correcció és l'acceptació de les normes des d'un punt de vista que ja són les confortables, la vida és així, no hi ha altra sortida, i per tant a partir d'aquí ho tens tot arregladet. I després també has de tenir aquesta cota de risc que sempre es parla, que tot hi ha una... hem d'assumir un risc, no? Doncs assumir d'entrada hi ha el risc. En canvi la gent pel risc té una espècie d'idea que és falsa, de que hi ha sistemes de vida, tant de parella com de l'obra que fas, o el que sigui, que el risc no hi és. I hi és sempre el risc, no? I està ficat sempre allà. Però aquí sempre, jo sempre dic que no s'ha de fer massa bum-bum amb això, perquè, a veure, és una cosa que va amb l'ofici. És a dir, ningú t'obliga a anar a fer aquestes coses, a anar a aquests llocs, doncs no té cap mèrit. És a dir, hi vas i saps que porta aquest risc i ho fas perquè vols. Sí. I l'edat? Què aporta l'edat? Perquè aporta, suposo que aquesta saviesa o aquesta experiència, que és on ja no hi ha l'instint, sinó que ja hi ha justament el que un ha après, però també imagino que hi ha males passades i hi ha coses que des de fora les jutgem com injustes. Sí, però això és aquesta societat, no?, que hem creat, sí. En el que sembla doncs, que l'únic que val, i sobretot en el periodisme i a la televisió, doncs és això, el ser jove, tenir un aspecte no sé què, en fi, i sobretot no ser complicat i no posar masses preguntes. Bàsicament això. I, exacte. Sí. A mi la meva mare em va posar intern, perquè era, diu, tu sempre contestes. Deia que jo era dels germans, sí. Que tenia sempre... El meu era una sort. Sí, jo sempre li preguntava per què o no sé què, o resistia. O no estaves d'acord. Se'm va ficar intern, que és l'un dels quatre germans, sempre deia, escolta, però mama, com és possible, dels quatre, no és l'únic que em vas ficar intern. És que sempre anaves a la teva, diu, deia això, diu, bueno... Són molts els premis i depèn de qui li agrada posar-los a la vista i tenir-los tots damunt d'una lleixa. Però què és el que tenen a la vista perquè els fa contents? Són fotografies... Jo fotografies no en tinc, o sigui, que ara, per exemple, que me'n demanen els darrers anys per tot això, doncs sempre els dic, no en tinc, ara en tinc algunes perquè el càmera me'n feia, a la darrera etapa, doncs per això, perquè amb un fi absolutament pràctic, no? Però no tinc ni càmera. I el Pere? Res.
No, a mi em deixa molt... Per altra banda, no soc fetichista, però estic en qüestió de la meva professió, pràcticament no tinc premis, perquè m'ho he buscat a pols, no tenir. No? I les medalles encara menys. Pujol va decidir donar-me la Sant Jordi. La creu de Sant Jordi el mateix any que Fèlix Millet. Era el mateix any del Fèlix Millet? Sí. Què dius ara? Jo no el conec. Personalment me l'he trobat un parell de vegades, però els catalans en aquest moment el Fèlix Millet apareix com alguna cosa que s'ha colat per un costat que tampoc estava previst, no? Sí, exacte. No. Però tornem a la seva creu de Sant Jordi, que em fa més goig parlar-ne, eh? Sí, el creu té una cosa maca, no? Quan me la dona el Pujol sempre saludava, no, i jo dic, escolta, president, me n'alegro molt que siguis tu que me la donis, no? Perquè ell sempre havia tingut... És encantador, ja. Sí, sempre. I quan era president, doncs era president... Jo sempre penso que els presidents de la Generalitat són els de tots, sigui qui sigui, no? Sí. I aleshores, ell tenia, en els que pertanyien a aquella generació de l'Agoix Divin, i tot això, ell tenia com això, des del punt de vista catalanista i de la pàtria, no eren trigo límpio. Però alguns de nosaltres... a força de fer coses, pues, va pensar, bueno, pues, aquests tios... No estan tan malament. No eren tan frívols ni tan banals. Quines coses formen part del record quan si un diu digui, el més important a la vida? L'època meva assembleària, de l'Assemblea de Catalunya, que em va tocar estar en molts puestos col·lectius, no tinc mai cap càrrec polític i tampoc he militat directament, però he estat sempre amb el SUC i després també amb el socialista de la franja aquesta. No? Però em trobo molt sovint amb gent que no conec de res, de classes socials diferents, que s'aturen, diu... Cota pera. Però a mi això, i amb la mirada, això és una cosa que el que més... A mi m'està passant una mica aquesta això. Aquesta fraternitat, llarg, eh? Exactament el que dius, que la gent matura, i aleshores és sobretot el que més m'agrada és que et diuen, doncs, és que jo vostè me la creia, no? Sí. I aquesta idea, doncs, de credibilitat, de, no sé, és la millor cosa que li poden dir a un periodista. Sí. Tenen preparat el discurs de demà o no? No, és molt curt, és un minut. O sigui, doncs així, estem, principi... així encara estem més contents, perquè avui, a banda de venir a aquest estudi... Ja ho hem dit tot aquí. I clar, els hem pogut sentir, a més, absolutament... són premis nacionals de cultura, absolutament despullats d'una cosa que fa molta nosa, que és l'ego, eh? Ah, no, sí, home. O sigui, la vanitat és terrorífica, i l'ego, perquè et porta a davant dels altres a trencar una imatge i a convertir-te en una espècie de personatge, bueno. Aquesta senzillesa i justament aquestes reflexions vitals a un dia de rebre aquest Premi Nacional és el que els agraïm moltíssim als nostres dos convidats d'avui, la Rosa Maria Calaf, el Pere Portabella. Enhorabona per la trajectòria. Premi merescudíssim. Demà us estarem aplaudint des d'aquí quan a Lleida ens rebeu aquest Premi Nacional. Moltes gràcies. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes.